Has morido, Martí. Ara que tenia el pla mestre per suïcidar-me, m'he morido. És agafar un Cannon Minion, portar-me'l allà i que em mati. Arriba un Minion gros. L'emporto. No! Ep! No, ja. No s'hi va, tio. No s'hi va a fer flash. Què collons estàs fent, Martí? Me cago en Déu. M'estic suïcidant. Quina manera de perdre el temps. Mira. Ah, aquest rec. Això, Marcel, ho podràs escriure al teu partit. No! Suïcida't tu també, si vols. Vaya, som normal. He passat molta por. Algú fa de porter o què? Jo. Tu, qui se li està cremant la casa? Mi. Oh, no. Vaig, Jo també. Va. Erdogans. Aquesta ha sigut bona, Ganador per penalti. Què és això? I torno a ser jo o Pichichi. És que com sempre. Com que 100 punts en poc, Per què? Hòstia. Xut algú? No? Sort que som tan dolents com nosaltres. Ah, més. No! No som pas tan dolents. Mira que confi està. Tots 4, passem. Ai, la mà. Va. Els haurem de fer un gol. Moltíssim. Puto. No! Que dolents que som! L'he tirat fora! No! Marçal! És dir, no he matat a ningú de l'altre equip. He matat 2 vegades un tio del meu equip. Aquest tio és millor, no? Sí, merda. Pol, què has fet? Hòstia, el Monte el destino, tu, que ben parit. És molt bona, no? Ja la sé, Pol. Va, què? Au. Aquest sempre em mata igual. No! Se'm va penjar! Ara que el Vale. matava. Pengeu-me la veu. Està puta. Què? Carinyo, tu pots mirar la tele? T'està mirant a tu? Mira la tele. Àlex, para't un moment. Ara entenc què hem de fer. Hem d'agafar les ballistes totxes i estampar-les contra la part del fuster de darrere. Ah, vale, ja ho he fet caure, nois. De res, crancs. Hòstia, rei, mira. Com si es vingut responde en ciudadano. He anat a cardar un tiro. M'ha intentat... En Pol, digues. I me l'he carregat o no? L'has carregat un hostiot, desgraciat. És que més Ets Topolking. Ets Topolking, sisplau. Què? On se'n va aquí? Per què el King s'ha anat de viatge? S'ha matat en tret i s'ha mort tots. Què ha fet el puto King? Puto S'ha carregat al riu. S'ha carregat al riu. S'ha carregat al riu. Res, Sóc el de més nivell de tots nosaltres. Calla. S'ha carregat al riu. S'ha de ser subnormal. Ja, me'n ve quedem, menys el blau. Hòstia, que me'ls blaus, ara. Per què us esteu matant? Perquè encara no ha començat, no?
Pau, que t'estàs matant. Uau. Tu, va. A punt de veure. Com no t'està tocant això? Com t'estàs movent sobre l'alt? Sí, Pau, que cauràs a baix. Ah, Que n'hi ha un que ha caigut, tio. Ets tu que has caigut. Pol? Pol? Jo n'he tirat una a l'aigua. Pol? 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 Tu estàs veient on estic veient això? Em tira oberta. Tio. Ai, està venint per Moonwalk, no pateixis. Aviam, si no em moro, em decubre. No puc sortir de la barca. Què tal com va venint? Ai, Déu meu. Em sembla que estem tots... Que no se'm recupera l'estamina. Hi ha ningú, em sembla que s'ha buguejat. Sí, mira, em deixa entrar.